Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí, per celebrar aquest 10è aniversari de la nova seu del museu. Sembla mentida, però ja fa 10 anys. I degut a aquestes circumstàncies que estem visquent, doncs no ens podem veure en presencial, no podem agafar una copa de cava i brindar, però ho farem d'aquesta manera, com a mínim ens podem veure les cares i poder disfrutar d'aquesta tercera conversa que tractarà sobre el Rafael Casanova, la seva època, la seva casa, l'església que va veure construir i tot el seu ambient i el seu moment. En aquesta conversa participen en Carles Serret i la Vanessa Martín. Són dues persones que som coneixedores del segle XVIII, molt especialment a Sant Boi, i que jo crec que ens explicaran coses que potser fins ara no havíem sentit. Bé, bona tarda a tothom. Primer de res, agrair-vos que estigueu aquí, perquè un acte cultural en aquests moments és important que ens veiem les cares, ni que sigui a través de la tecnologia i, evidentment, com deia la Maria, un 10è aniversari d'aquesta última etapa del museu, perquè al llarg de la xerrada d'avui veureu que la cosa ve de molt més enrere, és una fita important i, a més, un museu, tal com s'entén avui en dia, que és un procés en constant construcció. No és només un recipient amb una col·lecció d'objectes fixos, permanents, estàtics, sinó, avui en dia, com és més que evident, un museu és un element dinàmic d'impulsió, de difusió de la cultura i, avui en dia, aquesta possibilitat que ens dona una situació lamentable com és la pandèmia, però que ens permet que puguem seguir fent coses gràcies a la xarxa, és quelcom molt important. Després també, evidentment, és un goig poder compartir protagonisme amb la Vanessa Martín, samboiana, historiadora de l'art, promotora cultural i, a més, també una persona que, com jo, ve d'un barri que no és gaire habitual que se'ns trobi amb aquest tipus d'històries. Per tant, veiem que la construcció del Sant Boi contemporani és producte de tota la gent que en forma part i hi ha aportacions des de la perifèria que crec que han sigut significatives i esperem que puguin ser amb el futur. Després ja cadascú ja anirà especificant la seva trajectòria conforme anem avançant amb la xerrada. La Maria ja ha dit alguns dels temes que es poden tocar, però, evidentment, un personatge de la complexitat del Casanova, de l'època que li va tocar viure, tots els fets que van succeir i, evidentment, la importància del 1714 amb un abans i un després per a la Catalunya social i política de l'època, és un tema que no s'acabaria mai. Després, a més, per la dimensió mítica del personatge, també podríem entrar en la vessant simbòlica a partir de la recuperació de la Renaixença, tant a nivell general com a nivell específicament samboià. Per tant, teniu un munt de camp per recórrer i, evidentment, el que menys parlaré, almenys d'entrada, després si hi ha alguna pregunta, evidentment no hi ha cap mena de problema en respondre-la i després si algú m'envia en privat a l'arxiu alguna consulta, evidentment cap problema, serà de la biografia del personatge, perquè si no, no tindríem temps. Si ens centrem molt a parlar d'aspectes concrets i sobretot del que va passar en el període de 1713-1714, necessitaríem força temps per poder-ho explicar amb una mínima amplitud i tranquil·litat. A més, en aquest aspecte també la Vanessa també té molt a dir, perquè en el moment del tricentenari ella estava col·laborant a l'Església del Pi a Barcelona amb alguns treballs d'investigació que es van fer i expositius i, per tant, també és una persona qualificada per parlar de la dimensió barcelonina del personatge. Per tant, la combinació dels dos esforços penso que pot aportar força coses. Entrant ja en matèria, el Museu de Sant Boi diem que celebrem 10 anys, però, com deia la Maria, són 10 anys de la inauguració de la seu, diguem, definitiva. Per exemple, a finals dels anys 60, l'Ajuntament de Sant Boi ja va designar director del Museu de Sant Boi amb la figura d'en Carles Martí. Llavors dius, com és possible que hi hagués un director de museu si no hi havia museu? Aviam, no hi havia museu, òbviament, tal com s'entén ara, però hi havia un embrió que havia sortit justament en paral·lel a la descoberta de les termes l'any 53. A darrere de les termes ja sabeu que s'hi va construir un petit edifici de coberta que protegia només
la zona del mosaic, i a dalt s'hi van anar recopilant el material que es va trobar amb la pròpia excavació i en altres llocs, gràcies als treballs d'en Ramon Mas, sobretot. I allà hi havia la idea de fer un gran projecte museístic a partir de la cobertura absoluta de les termes. Es va haver diversos projectes al llarg dels anys endegats des de la Diputació. Tenim tot, tenim els plànols, tenim la documentació escrita, tenim els pressupostos, però no sabem ben bé per què no van acabar de fructificar. I a començaments dels 70, amb la mort en accident del propi Ramon Mas, poc temps després va morir en Serra Ràfols, que era l'arqueòleg responsable del tema, en Carles Martí va enviduar i durant un temps va estar una mica retirat també de la recerca i de la investigació. Tot plegat van descompondre bastant aquesta columna que havia arrencat des de l'any 53. Però tenim una data cabdal per Sant Boi, per moltes coses, que és l'11 de setembre del 76. L'11 de setembre del 76 es redescobreix la presència de Casanova a Sant Boi, perquè en aquell moment, francament, la gent que podia saber alguna cosa del personatge les podríem comptar amb el dit d'una mà i encara crec que em sobraria algun dit, i a partir d'allà, més o menys en paral·lel, poc més tard, apareix el grup de recerques arqueològiques, que serà el que des d'un primer moment, i aprofitant l'èxit de la diada i la recuperació del personatge, ja va llançar la idea de la recuperació de Can Barraquer com a nucli, com a casa principal del que havia de ser el museu, que evidentment hi havia d'anar en paral·lel a les termes i qualsevol altra intervenció que es produeix a futur, com així ha estat. Em reservo per més endavant per anar més enllà amb aquesta recuperació. El que sí que teníem clar des d'aquell moment, jo m'incorporo l'any 81 amb aquest grup, de la mà de la Maria Lladó Barreda, per tant ara fa 40 anys, per tant també és per mi un aniversari, per dir-ho d'alguna manera, va ser el començament de l'estiu, amb una excavació justament dintre de l'església, a les golfes que hi ha damunt de les capelles, pujant a la banda del campanar. I allà a mi em va sorprendre, de les diverses converses que vam tenir aquell dia, que sí, que sabíem que teníem allà la tomba del Casanova, però que pràcticament no se'n sabia res. I a partir d'allà, que a mi sempre m'han interessat més els papers que no agafar el pic i picar la terra, tot i que ho he fet moltes vegades, però no ha sigut mai la meva dèria ni la meva especialitat, vaig començar a recuperar material a poc, articles de premsa que trobava, a les fires del llibre antic, al Mercat de Sant Antoni, ara una publicació, ara una altra, però d'una manera absolutament diletant, amateur, sense cap intenció d'arribar a res. Però, conforme més avançaves, et donaves compte que del personatge gairebé no en sabíem res. Teníem el mite, teníem el pedestal i l'estàtua damunt del pedestal, però que pràcticament no se'n sabia res del personatge. I jo vaig entendre que això s'havia de resoldre. I aquesta sí que ha sigut la meva dèria i, a part de totes les recerques sobre infinitat de temes santboians, la figura de Casanova ha sigut una constant i a dia d'avui continuo comprant tot el que trobo, bibliografia moderna, etc. I ja, evidentment, com ja sabeu, des de fa més de 20 anys ja he pogut anar fent aportacions significatives i, sobretot, l'any 96, amb la publicació de la biografia Rafael Casanova i Comas, conseller en cap, que encara a dia d'avui, tot i haver passat el tricentenari, és l'obra de referència del personatge. Acabo el meu primer espís dient que ara, justament fa molt poques setmanes, ha aparegut aquest volum de biografies editat per Edició 62, que recull 200 i pico biografies, em sembla, de personatges, i surt el Casanova a partir d'un treball de l'Agustí Alcoverro, on se'n cita, s'utilitza el nostre material i és una miqueta posar un altre cop en actualitat el personatge. Evidentment, hi ha moltes coses a dir. En aquest primer speech jo acabo aquí. Li passo la paraula a la Vanessa, que es pot parlar una miqueta del Sant Boi del segle XVII i de bona part de la primera meitat del XVIII, que va estar caracteritzat sobretot per la construcció de l'església, com apuntava la Maria, i amb el qual no només el Casanova ell sol, sinó la família Bosch, Casanova, etc., hi van tenir una forta relació fins a arribar, com ja sabeu, i se'n parlarà, suposo, més endavant, que en Casanova, a part de veure-la construir i de col·laborar d'alguna manera, també hi acaba sent un dels primers en ser enterrats dintre del nou temple a la capella de la Pietat. Vanessa, què ens pots dir sobre aquesta vessant? Sí, moltíssimes gràcies a tots. Jo també em sumo als agraïments al museu per convidar-me a participar. Jo la veritat és que quan em van convidar
a una xerrada que es deia Rafael Casanova i al Museu de Sant Boi, i vaig pensar, si el Carles és qui ho sap tot, jo no sé què diré. Però, bueno, sí que hi ha coses que després de parlar amb el Carles de com ho podríem enfocar, doncs, evidentment, tenint el símbol de l'Església que tenim a Sant Boi, no? Com el símbol de l'11 de setembre, no? Que tothom sap que aquí està en Rafael Casanova, doncs per mi era molt interessant poder parlar de l'Església, també perquè ens trobem amb una figura que, per sort, tant de bo hagués deixat alguna cosa escrita, però que va veure l'antiga església i la nova. O sigui, és un personatge que va veure com s'enderrocava l'església que es va construir, que es va anar modificant sobre l'antiga cisterna romana i va veure la construcció de la nova església. Jo, com que no podia compartir imatges, m'he ficat a dins del museu una mica i us he posat aquí al costat unes quantes imatges i en aquesta del mig, aquesta segona, és on es veu el volum, la part de dalt és el volum de la nova construcció de l'església i a la part de baix, l'edifici de sota, és el que ocupava l'antiga església parroquial de Sant Boi, que ja molts de vosaltres ja sabeu. Una església que després del Concili de Trento es va anar modificant cada vegada més fins al punt que una de les grans modificacions i una de les grans obres que es van fer ja al segle XVII va ser la capella del Roser, que és aquesta capella gran que es veu que entra dins de la nova construcció, però que no només això, una església que va modificar, va fer de nou molts dels retaules en el segle XVII, en època barroca, va fer el nou retaule de Sant Isidre, el de Sant Roc, el del Roser, per encabir dins d'aquesta capella, que també va reformar el paviment, va emblanquinar tota l'església, es va fer un nou comunidor, una nova porxada, és a dir, al segle XVII es van fer moltíssimes obres a l'església i aquest va ser, doncs, al final, després parlaré de les dues últimes grans obres que es van fer, però totes aquestes modificacions, al final, el que passa és que l'edifici ja estava patint moltíssim i finalment, quan entrarà mossèn Albertí al rectorat, a finals del segle XVII, ja decideix que és el moment de construir una nova església. I construir una nova església com la que tenim, que en comparació era com una gran fàbrica molt més gran que l'anterior i que donava una nova construcció a Sant Boi que fins i tot creiem que era una mica massa gran per la vila i pels parroquians que acollia. Les dues últimes obres, i després ja passo un altre cop al Carles, les dues últimes obres que es fan al segle XVII i que jo crec que són dues de les que veurà en Rafael Casanova és el retaule de la Pietat, que és aquest d'aquí, de baix, que es fa el 1670, en Pere Serra és l'escultor, i que després, sortosament i curiosament, és el retaule que es va traslladar a la Capella de la Pietat, que és on se suposa on està la llosa i on se suposa que està enterrat en Rafael Casanova. I després, per últim, una de les grans obres que també veurà realitzar-se serà el retaule major, un retaule major encarregat a Miquel Gra i que substituïa el retaule de Lluís Dalmau, el retaule que tots coneixem, que estava al retaule major de la parròquia de Sant Baldiri, que aquí dalt és un dibuix que no sé si veureu massa bé, però és un dibuix que va fer la meva germana a partir de totes les recerques que jo vaig anar replegant sobre el retaule per la idea que jo tinc de com seria aquest retaule. I aquí tenim una de les escenes del retaule que després en parlarem també i per què aquest retaule té relació amb Rafael Casanova, que també és interessant. Jo, de moment, us he avançat una mica quina és l'església que veu Rafael Casanova, després parlaré de la nova construcció, però em semblava interessant acabar aquesta primera intervenció posant dues dates que són paral·leles i que són interessants. L'arribada de mossèn Albertí al rectorat de la parròquia de Sant Baldiri és el 1698
i justament el 1696 és el casament d'en Rafael Casanova i la relació de Rafael Casanova amb la família Bosch, que comença a estar documentada aquí a Sant Boi. I per això, per mi, era una manera d'acabar i de tornar la paraula amb Carles perquè pugui continuar explicant-nos coses del personatge. Molt bé, doncs agafant el fil que em deixes, doncs com deia, el 1696 es produeix el casament de Rafael Casanova amb la Maria Bosch i Barba, que ja era vídua, ja del primer matrimoni tenia un fill, que curiosament la família, l'avi, en Pau Bosch, anys més tard desheredarà. No sabem ben bé el motiu, perquè sí que podia tenir un litigi amb la família, diguem, del gendre, sobretot sabem que amb la consogra tenia una relació dolentíssima, però no amb el nen, perquè el nen no era culpable de res, però es va veure com li treien l'herència per la vessant dels Bosch, que era prou important. Evidentment no el van deixar allò de dir despullat al mig del carrer, perquè el seu pare era un metge, el doctor Campllong, per tant, segurament ja tenia també uns béns, una hisenda pròpia significativa. La nissaga dels Casanova se'ns allarga a Sant Boi des d'aquest 1696 fins al 1824. El 1824 mor la besneta d'en Rafael Casanova, la Maria Lluïsa Casanova i Comte, mor sense descendència. Havia tingut un nen, possiblement dos, però que van morir probablement al néixer. No, ni tan sols de menuts, sinó alguns possiblement amb el part i l'altre molt petit. I, evidentment, això vol dir que el 1824 mor ella i tots els seus béns passen a mans del marit, que és la família Barraquer, nobles i militars de Sant Feliu de Guíxols, de la zona de la Vall d'Aro. I és en aquell moment que la casa, que primer havíem conegut com Can Bosch, no sabem si es va dir mai Can Casanova, possiblement no, la gent devia continuar dient Can Bosch per una qüestió pràctica, però que a partir d'aquest 1824, a partir d'un moment indeterminat, es comença a conèixer com Can Barraquer, que és la denominació que ens ha arribat a nosaltres. Tot i que dels Barraquer, també si d'en Casanova la gent de Sant Boi en sabia ben poca cosa, dels Barraquer encara en sap menys, perquè els Barraquer hi ha dues rames. Aquesta rama de Sant Boi, la de nobles i militars, també es va extingir a finals del segle XIX, però queda una segona rama que possiblement molta gent no sabrà, que és la dels oftalmòlegs, el doctor Barraquer, doncs és d'aquesta família, i el cardenal Vidal i Barraquer també forma part d'aquesta família, però d'una rama diferent a la vinculada a Sant Boi. Això ens fa també saber que fins l'any 1912, després d'aquesta desaparició de la família en 1824, a Sant Boi, i gairebé ho podem assegurar al 100%, no hi havia ningú que tingués ni la més remota idea de que Sant Boi estava en Casanova. Primer, perquè a la tomba no hi havia cap element que ho identifiqués. La tomba, el vas sepulcral de la família Martí Catà, que és el que hi ha a la Capella de la Pietat, es va cobrir el 1879 amb un nou enrajolat, a partir d'unes obres que es van fer en aquell moment a la plaça i tota la pavimentació de l'església. La data està recollida a les escales de pujada de l'església, a l'entrada al peu i a la casa del lateral que dona cap al carrer Sant Pere, també a dalt hi ha la data, a partir d'una ajuda de la família Castells, que també anys més tard bastiran el centre catòlic. I aquestes lloses que es van poder descobrir i destapar, no es van obrir, però sí que es va destapar amb motiu de la rehabilitació de la tomba l'any 93, no hi ha cap inscripció. Això, evidentment, feia que no només que no se sapigués que estava en Casanova, sinó de qui podia pertànyer aquell vas sepulcral, que a més és col·lectiu. És una tomba enorme, de 2,5 metres de llarg per més d'1 metre d'ample. Les 3 lloses són per obrir-la per seccions per facilitar la baixada dels fèretres dels cossos que hi ha a dintre. Ja dic, la tomba no s'ha obert, per tant, no sabem si dintre és un osari on s'hi abocava el material i prou, o hi ha dintre nínxols als laterals, com acostuma a passar. És una incògnita que quedarà per desvetllar durant molt de temps mentre no es faci intervenció. De fet, a mi tampoc tinc cap mena d'interès en que s'obri. A mi això d'obrir de tombes de gent que sap que està allà ho trobo una mica absurd, però ja dic que això és una opinió personal meva. Una altra cosa és quan et trobes amb una tomba desconeguda, que evidentment sí que la recuperació de les restes pot ajudar a treballs antropològics
que poden ser d'interès en determinades èpoques de la història, però d'un personatge que se'n sap molta cosa, trobar els ossos, la veritat, a mi, a part que tampoc sabem el que trobarem, perquè no sabem si dintre hi ha 10, 12, 18 o 24 cossos o 200 cossos, perquè s'ha utilitzat després com a usari. I a més, com no hi ha parents vius, fins i tot el tema d'identificació genètica seria força complicat. No seria impossible, però seria força complicat. I, de fet, alguna intervenció que s'ha fet a l'Església, una excavació de l'any 91 que va fer la Maria Lledó, doncs vam recuperar les restes d'un possible mossèn enterrada a l'entrada de l'Església, del qual només havien quedat les sabates. Per tant, la possibilitat de que el dia d'obrir aquest vas hi hagués alguna altra cosa doncs, també seria més que relativa. Com també ja apuntava la Vanessa fa una estona, del personatge se n'ha sabut més per aspectes simbòlics, sobretot a partir del Monument de Barcelona, que inicialment va estar a l'Arc del Triomf i l'any 1914, amb motiu del bicentenari, es va traslladar a Ronda de Sant Pere, al lloc aproximat on es considera que va ser ferit amb el combat de l'11 de setembre del 1714, i es va convertir en un espai de veneració. I casualment, fa ja una vintena d'anys, justament el 2001, si no vaig errat, se'ns va oferir al Museu de Sant Boi la possibilitat d'adquirir una peça, que és la que la Vanessa té a la seva esquerra, que creiem, i sobretot perquè un cop divulgada i publicada, etc., no ha sortit cap paral·lel, que probablement sigui l'original d'en Noves. El model original a partir del qual es faria, evidentment, unes motlles pertinents i, evidentment, a una altra escala, perquè l'estàtua de bronze de Barcelona és més del doble de gran que la nostra. Per tant, estem parlant d'un model que el més bonic possible, perquè el concurs que va fer l'Ajuntament de Barcelona l'havia de vendre i, per tant, contra més bonica fos l'estàtua, més possibilitats que se li fes l'encàrrec, que havia d'acompanyar un conjunt d'estàtues que havien d'envoltar l'Arc del Triomf amb d'altres personatges històrics catalans, dels quals al final va quedar reduït el projecte i se'n va fer només la d'en Pau Claris i algun altre, però no es va acabar mai de fer el projecte amb tota la seva potència. I en el cas de Sant Boi, ja deia abans que fins l'any 12 no teníem pràcticament coneixement del personatge, però l'any 12 es publica la primera biografia d'en Josep Rafael Carreras i Bulbena, que recull 3 biografies, la d'en Casanova, la d'en Villarroel i la d'en Dalmau, Sebastià de Dalmau, 3 militars, un polític i 2 militars. Allà, en 20 pàgines, aboca tot un conjunt de dades on d'entrada ja desmunta un dels tòpics que hi havia fins a aquell moment, que era que la gent tenia la percepció, sobretot a partir dels treballs d'en Víctor Balaguer, que en Casanova havia mort als combats de l'11 de setembre de 1714, que la ferida que havia rebut era mortal. En Carreras demostra, no només ho escriu i ho afirma, sinó que ho demostra, que en Casanova havia sobreviscut i que havia mort en 1743 a Sant Boi, perquè ell va fer una recerca documental molt intensiva, tant a l'Arxius de Barcelona, com va contactar a Moià per saber antecedents familiars i va contactar també amb la parròquia santboiana, on li van poder subministrar còpia fotogràfica de l'òbit de l'acte d'enterrament, malauradament en un llibre, un dels molts desapareguts amb la crema de la parròquia l'any 36. Per tant, gràcies als treballs d'en Carreras i alguna fotografia, fins i tot es va editar com a tarja postal, tenim constància de la conservació d'aquest document absolutament clarificador. Que tot i així, a dia d'avui, ja més de 100 anys més tard, de tant en tant encara amb alguna publicació, no només virtual, amb algun blog o tal, sinó fins i tot amb llibres, encara alguna vegada trobareu el tema que en Casanova havia mort l'11 de setembre de 1714. Per tant, costa molt desmuntar aquests mites, aquestes creences, per molt contrastades i amb total certitud que ho sapiguem. L'altra brama que corre sobre el personatge és que si havia estat, després del 1714, si es va vindre a refugiar a Sant Boi. Hi ha una brama que diu que havia estat refugiat en una casa modesta del carrer de l'Alou. És una mica absurd, perquè Sant Boi era un poble molt petit, estava molt controlat pels militars i era absurd
que un personatge d'aquest tipus vingués aquí. A banda que ara hi ha informació més moderna, sobretot a partir de treballs d'en García Espuche a Barcelona, a partir dels treballs del Born i d'altres, ha trobat documentació que en Casanova estava perfectament controlat pels militars des del mateix dia de la caiguda de la ciutat. Se'l va obligar a haver d'entregar el títol de ciutadà honrat, que es va guardar a l'Arxiu de la Corona d'Aragó i ara fa molts i molts anys, ja gairebé un segle o més d'un segle, que està desaparegut també aquest document, que seria molt important i no s'ha trobat mai més. Per tant, una altra de les pèrdues informatives del personatge. Però després també és una mica absurd pensar que estava amagat també a la seva casa a Sant Boi de Can Barraquer perquè estava en mans dels militars, estava incautada, estava requisada. Per tant, que estigués a Can Barraquer és absurd i que estigués al carrer de la Lau és prou creïble perquè, evidentment, el personatge no va estar mai amagat. De fet, al març del 1715 jo ja l'he documentat treballant, fent feina d'advocat a Barcelona i per la comunitat de preveres de Moià, que hi va treballar tota la vida. Per tant, aquesta idea queda desmuntada. I després, evidentment, aquesta idea de si en Casanova havia estat al carrer de la Lau també no deixa de ser una brama d'alguna família per posar-se una medalla, diguem, pròpia, perquè si diem que de Casanova no se'n sabia res fins al 1912, doncs difícilment aquesta transmissió oral hagués arribat tenint en compte que hi ha un trencament familiar al 1824. Podríem, evidentment, complicar molt més la cosa, anar amb més aspectes. També hi ha qui ha entrat en discussions sobre el personatge al voltant de la seva valentia o la seva heroïcitat o el perquè de la capitulació o que si després havia estat un col·laboracionista fins i tot amb els borbònics. Aviam, ell era un advocat i un cop refet de les seves ferides doncs reprèn la vida normal i continua fent la feina d'advocat a Barcelona, però no tindria mai cap càrrec, no tindria cap mena de reconeixement públic, per tant, de cap manera podem dir que es va passar a l'enemic i a més sabem que va tenir ferms posicionaments de defensa de la seva identitat i del seu treball previ. Per exemple, sabem que en Casanova va ser el gabinet d'advocats on treballava, que era per Sir Simon Comte, a qui després emparentaria la seva família, eren els defensors de la vídua del general Moragas. Per tant, difícilment podem acusar-los de botiflers en cap graus si estaven defensant els interessos no només de Moragas, sinó d'altres represaliats del bisbe de Barcelona. Per exemple, Benet Sala i Calamany també estava defensat pel bufet Comte Casanova. També hi era representat, tenia contactes amb els que estaven a Viena, els Vilana Perles. També els advocats a Barcelona dels interessos dels Vilana també eren Sir Simon Comte i en Rafael Casanova, etc. El 1725, en Casanova, justament després del Tractat de Viena, es nega a allotjar militars a Can Barraquer. Això, encara que avui en dia no puguem mesurar la importància, en aquell moment li podia costar una represàlia fortíssima. De fet, molts dels detinguts militars del 1714, fins després de la Pau de Viena, no van començar a sortir de les presons i alguns hi van morir directament a conseqüència de les malalties adquirides amb uns anys de dur empresonament, com per exemple el propi Villarroel o el general Basset, que també, per cert, en Basset també estava defensat pel bufet d'advocats Comte Casanova. Per tant, veiem que són moltes les coses que hi ha a darrere que ens han permès afinar més amb la biografia del personatge i sobretot d'aquests valors simbòlics. I hi ha un que encara queda més pendent d'investigar. Jo no he trobat cap pista que m'apunti amb una banda o una altra. Això ho va dir en Carreras, que és que en Casanova podia estar darrere de la redacció d'un text del 1736, el Record de l'Aliança, que és un text llarg que està aparentment, no és cert, està publicat a Barcelona, però en peu d'impremta a Londres per evitar represàlies, doncs on es fa una crida als anglesos a que es tornin a implicar amb la causa catalana ja quan han passat 20 anys dels fets del 1714 per intentar recuperar quelcom d'allò que havíem tingut. La persona que havia estat estudiant aquest tema amb més profunditat els darrers anys de la seva vida va ser, dissortadament per tots i sobretot per ell, en l'Ernest Lluch. Estava abocat en aquest tema quan, malauradament, un atemptat va acabar amb la seva vida.
Per contra, en dates més recents, i això ho he parlat amb ell en persona, l'Agustí Alcoberro, que ara també és un dels grans especialistes en el període, considera que no hi té res a veure. Per tant, aquest és un tema que està encara obert i que seria important que algun dia es pogués trobar la pista. I ja només, jo deixaria aquí, només amb un últim apuntament molt breu, que nosaltres sabíem que a Can Barraquer hi havia l'arxiu familiar. No sabíem exactament en què, però per uns articles inèdits d'en Carles Martí ens deia que l'arxiu familiar estava al segon pis de Can Barraquer dipositat amb un nombrós grup de caixes de zinc, que eren per protegir els papers. El zinc protegeix molt bé la documentació històrica. Aquest material va desaparèixer de Sant Boi poc després del 1976, o sigui, fa uns 45 anys. Amb la negociació per la compra de la casa, aquest tema no es va voler moure o no es va saber moure, i aquesta documentació durant molts i molts anys, tot i alguns contactes amb la família Barraquer, Gurk, que són els descendents, negaven de l'existència d'aquests papers, no se'n sabia res, fins que el 2010 aquesta documentació va ingressar a l'Arxiu Nacional de Catalunya, està a Sant Cugat, on després vam poder ja anar a consultar-la i es va confirmar que sí que hi havia molta documentació professional, molta documentació de la família de les Nissagas Bosch, de la família Casanova, però a nivell de batejos, casaments, testamentàries, inventaris diversos, però no hi ha documentació del personatge. O sigui, no hi ha documentació personal de Casanova que diguem producte del seu puny i lletra. De fet, ella va escriure a Francesc de Castellví a Viena el 1728 dient que per seguretat, i com era lògic, tota la seva correspondència, tots els seus papers més personals, més polítics, havien estat cremats el mateix dia 11 de setembre per seguretat, per procurar que no caiguessin en mans dels Borbònics un cop ocupessin la ciutat de Barcelona. Per tant, aquesta és una incògnita també resolta, en aquest cas, negativament, perquè no tenim aquesta documentació. Ara li torno a passar la paraula a la Vanessa, si vol aprofitar per parlar una miqueta més d'aquesta simbologia local que tenim a partir de l'estàtua i de la capella i després també del retaule de Sant Baldiri, quina vinculació té també amb la família. Sí, jo, si et sembla bé, Carles, parlaré d'aquestes dues coses i et cediré ja perquè puguis acabar tu amb alguna cosa. Jo, en relació a l'escultura, comentar-vos una mica, explicar-vos una mica qui és l'autor, en Roser Novas, un escultor que treballa sobretot a la segona meitat del segle XIX i que es forma a l'Escola de Llotja i que treballarà, serà deixeble i treballarà amb els germans Vallmitjana, Agapit i Venanci, que són dos dels escultors més importants del moment. L'escultura, en un principi, com ja ha avançat el Carles, segurament el Museu de Sant Boi conserva el que va ser el model que després faria l'escultura que està a Barcelona, però aquesta escultura formava part d'un projecte d'un total de 8 escultures que l'Ajuntament de Barcelona encarrega pel que ara és el Passeig Lluís Companys, allà a Arc de Triomf. El que es pretenia era fer amb 8 personatges importants de la història de Catalunya, fer unes escultures que fossin com l'entrada a l'exposició universal del 1888. I una d'elles va ser l'escultura de Rafael Casanova, i n'hi havia també Guifré el Pelós, Roger de Llúria, Antoni Viladomat, Bernat Desclot, etc. I una d'elles era la de Rafael Casanova, que també era com una mica la diferent a la resta, perquè la resta presentàvem escultures com molt majestuoses i hieràtiques, i l'escultura de Rafael Casanova, que és la que podeu veure, el model que podeu veure al museu quan reobri, que espero que sigui aviat, és una escultura que agafa justament el moment, la iconografia que està representant és aquest fet que el Carles també ha comentat, el moment que és ferit al setge de Barcelona del 1714.
És el moment en què Rafael Casanova abraça el penó de Santa Eulàlia, la bandera de Barcelona, ferit. Llavors, és una escultura que tot i que l'escultor va treballar moltes maneres diferents de treballar, va tocar el realisme, va tocar el romanticisme. Aquesta és una de les escultures que miraria una mica enrere i abraçaria el romanticisme. I després, en relació a l'església, jo us he comentat abans que en Rafael Casanova havia vist l'antiga església, veurà la construcció de la nova. Mossèn Albertí estarà al rectorat de la parròquia des del 1698 i fins al 1755, o sigui, fins a la seva mort, moltíssims anys. És l'impulsor del projecte de la nova església. Una església que també sobta molt que la primera pedra es posa el 1710 i després les obres han de quedar aturades per la Guerra de Successió, precisament, i no reprenen fins als anys 20. I justament de l'any 27, més o menys, fins a l'any 34, que és quan es dona ja llicència per beneir la part construïda de l'església, que seria la part de la capçalera i l'altar major, doncs a poc es va construir fins que l'any 52 hi ha el visitador que fa la volta, fa tot el seguiment de com està l'església. L'any 52 ja diu que està el temple acabat i que ja es pot decorar, que ja és hora de posar-lo bonic. I justament això és el 52, el 47 ha mort en Rafael Casanova, o sigui que ell ha vist la construcció de l'església. I segurament també una de les coses que va veure va ser el nou retaule major, un retaule major que s'havia encarregat el 1688 per l'antiga església i que quan es construeix la nova, doncs segurament de manera, no sé si provisional, encara això, a veure si surt algun paperet més que ens ajudi a completar la història, però de manera provisional o de manera definitiva, el retaule de 1688 que encarreguen a Miquel Grà és el que es trasllada a la nova església. Un retaule que havia quedat interromput també perquè Miquel Grà morirà el 1693 amb el retaule a mitges. Se suposa que Francesc Esquill serà qui l'acabarà. I llavors, clar, el retaule barroc estava substituint el retaule de Lluís Dalmau. Què va passar amb el retaule de Lluís Dalmau? Aquesta és l'exposició que tenim pendent d'inaugurar. Espero que sigui aviat també. Però el retaule, en un principi, creiem que és molt probable que la taula central quedés una mica incorporada al retaule barroc. Aquesta és la hipòtesi que altres companys i jo mateixa creiem. I les taules laterals, doncs, en un moment van quedar, creiem que una mica oblidades. Jo crec que no seria en època de mossèn Albertí, perquè mossèn Albertí tenia una sensibilitat especial per l'art i havia impulsat la nova església. Jo crec que ell no es desfaria del retaule, però potser entre la mort de mossèn Albertí i la mort no sé si és el fill o el net, el 1768, Carles, que mor el fill, no? És el fill el que mor. Sí, el fill, Rafael Casanova Bosch. Per aquí és quan és possible que part d'aquest retaule es repartís, creiem que és possible que es repartís entre algunes de les famílies santboianes amb més poder o més importants, i això és el que fa que aquesta taula acabés a la col·lecció Barraquer de Sant Feliu de Guíxols i que ara mateix es pugui veure, que és aquesta que teniu aquí, que ara mateix es pugui veure al MNAC. Aquesta taula per primera vegada es publica el 1938 per un investigador nord-americà, en Post. Al principi l'atribueix a la família Vergós, que és una família de pintors del segle XV, una nissaga familiar d'artistes. Després, el 86, en Gudiol i el Santiago Alcolea diuen que és anònima de l'escola lleidatana i no és fins a finals del segle XX que en Francesc Ruiz Quesada la vincula al contracte que havia trobat
Marimón, Josep Maria Marimón, a protocols. I, bueno, per bé de tots, doncs aquesta taula al final ha acabat al Museu Nacional. Ara sabem que hi ha una altra taula que està a la col·lecció Hestermeyer i que no sabem què passarà perquè el senyor Hestermeyer acaba de morir fa poc i, bueno, veiem què passa amb aquesta taula. I jo, per part meva, només això, no? Com podíem lligar una mica el retaule de Sant Baldiri amb en Rafael Casanova, doncs això, que al final aquesta taula formaria part de la família i va anar passant uns als altres fins que va acabar a Sant Feliu de Guíxols. Jo, per part meva, ja està. Espereu que tota aquesta informació que vam estar treballant per l'exposició la puguem veure aviat i jo cedeixo la paraula al Carles perquè pugui acabar la intervenció. Molt bé, gràcies, Vanessa. Jo només faria un petit comentari complementant el que has dit de l'estàtua d'en Novas a partir de la imatge de Sant Boi. Si mirem l'original de bronze de Barcelona, a l'estar allà dalt del pedestal i, a més, ser bronze i està sotmès a les inclemències del temps durant força anys, és molt difícil apreciar detalls. Ens dona una imatge de conjunt. En canvi, la nostra de Sant Boi, a banda que la tenim a tocar, perquè la podem veure, encara que hi hagi un vidre pel mig, però la podem veure, com aquell que diu, a un pam de distància, ens permet apreciar tota una sèrie de detalls. Té dos grans errors històrics. Però, clar, hem d'entendre que en Novas la fa molts anys abans, 25 anys abans, de la primera biografia d'en Carreras i dels primers estudis seriosos sobre la guerra de successió i sobre els fets de l'11 de setembre. Els dos elements que val la pena destacar és que la imatge de Santa Eulàlia a la nostra estàtua, el nostre model probablement original, està damunt d'una senyera. No, sabem que el penó de Santa Eulàlia era morat, vermell, carmesí, un color de bosc com fuig, però tirant cap al vermell. No era una senyera. De fet, la senyera pràcticament no tenia ús en aquella època, perquè sí que estava present, era l'escut de Catalunya, però no s'utilitzava com a bandera. Això serà una utilització molt posterior, ja pràcticament del període de la Renaixença. I l'altra gran errada, i a més de bulto, aquesta sí que hi podia haver caigut, és que, evidentment, en Casanova no podia anar a combatre vestit amb la gramalla, que és el vestit cerimonial, perquè és com si portés a damunt 4 mantes paduana, per dir-ho d'alguna manera. I, a més, l'11 de setembre encara no s'acaba l'estiu i, a més, havia de córrer i pujar per les muralles desfetes, per pedres. Per tant, evidentment, amb aquesta guisa és impossible que anés a lluitar. I, evidentment, estudis ja molt moderns dels anys del tricentenari, d'en Xavier Hernández Cardona i d'en Riart, que són els grans especialistes en la indumentària de l'època, fins i tot han trobat els contractes de vestimenta de les diverses companyies de la Coronela de Barcelona amb els uniformes reglamentaris, perquè la Coronela, encara que era una milícia gremial, no deixava de ser una milícia. I justament per identificar-se, per destacar i perquè se sapigués si un era del gremi dels notaris o era del gremi dels fusters o era del gremi dels serrallers, doncs tenien el seu uniforme propi i, a més, el lluïen amb molt d'honor i molt d'orgull perquè es volien identificar. Per tant, aquestes són les dues errades més significatives que hi ha sobre el monument. Jo ho deixo aquí i hem apuntat infinitat de temes. Evidentment, com sembla que ha quedat palès, la informació no s'acaba, ni que tinguéssim 2 hores més de xerrar podríem seguir desplegant aspectes. Molts dels que esteu presents sou gent que ens consta que sou interessats per aquests temes i, per tant, algunes coses ja les sabíeu i, per tant, ara ens posem a la vostra disposició per si voleu fer preguntes. Si voleu fer també algun comentari, també ho acceptem, però sobretot que sigui breu per intentar donar joc al màxim de públic encara l'estoneta que podem compartir. La idea seria acabar entre les 8 i les 8 i quart com a molt tard. Ho hem explicat molt bé. Oi. Ai, mira, el Jaume. I jo també. Parlo jo? Sí? Sí. Va.
Bé, jo una pregunta, comentari sobre el Sant Boi del 19, no del 19, del 18, vull dir. Quan es desfà l'església romànica, de fet, el cementiri era al costat de l'església, no? On hi ha ara el casal parroquial. Aleshores, es desfà l'església romànica, es construeix la nova, però el cementiri continua allà, perquè el cementiri, el nou, es fa el 1860, em sembla, a mitjans del 19, no? Aleshores, clar, se'm fa difícil veure, perquè al carrer de l'Alou la traça ja és medieval, per tant, la traça ja és la que era. Per tant, allà al carrer de l'Alou ni s'ha eixamplat ni s'ha tocat. Vol dir, el cementiri quedava com molt encongit allà, perquè l'església romànica entrava dins del casal parroquial, diguem-ne, i aleshores allà al mig del cementiri se'm fa difícil, no sé si això ho teniu documentat o heu pogut fer el dibuix de com era el cementiri. Llavors el cementiri donava a la plaça Constitució, que era la plaça del Mercat, no? És un tema que sempre he pensat, aquest cementiri no acabo d'entendre com estava allà, no? Una pregunta. I la segona seria, l'església antiga, l'església romànica, com a bona església romànica, tenia l'absis que donava a l'est, aleshores la nova la giren, no? La giren del tot, però a l'antiga església tenia una entrada també una miqueta estranya, perquè la plaça on hi havia mercat, on hi havia la vida, diguem-ne, que era dalt, donava al cul de l'església, a l'absis, no? I en canvi, a davant de l'església, doncs allà pràcticament no sé què hi havia, perquè no hi havia les escales que baixaven cap a Cala Nord, no? Que ja hi era abans de l'església nova, i al carrer La Pau, no sé si això ho teniu també una mica estudiat. Són les dues preguntes que volia fer. Jo, si voleu. Jo crec que el tema del cementiri, potser la Maria, que és la que més ha conegut, no? Si voleu que contesti. Sí, el cementiri era petitó i estaven una miqueta amuntonats. El cementiri queia el que és avui el casal parroquial, el que seria la meitat, més o menys. Aquest límit segur no el sabem, però sí que sabem que a la cantonada entre el carrer de l'Ou i la plaça Constitució hi havia la carnisseria. La carnisseria va estar en peu i funcionant fins que el Lluís Castells va construir el casal parroquial. O sigui que el cementiri del segle XVIII fins que es construeix el nou queda entre el que ocupa l'església, l'antiga església romànica i una miqueta al costat del casal parroquial. Clar, l'església romànica, a dintre hi havia enterraments. Hi havia enterraments, hi havia la sagrera, hi havia, Déu-n'hi-do, el munt de forats que tenia l'església, entre les dues coses, entre sagrera i enterraments. Però després, durant el segle XVIII, es va tirar molts ossos en plan ossera. O sigui, ja anaven a lo bruto. I fins i tot, al tapiar les capelles laterals, que des del carrer La Pau es veuen, allà hi havia un buit també amb ossos. O sigui que al construir van recollir els ossos que devien tenir al voltant i els van tirar allà dintre. O sigui, Déu-n'hi-do el follon, perdoneu les paraules, que mostra. Tot això es va excavar l'any 84. Els ossos estan recollits al magatzem, està tot identificat. Faltaria fer l'estudi antropològic. És el mateix estudi que es va poder fer a la necròpolis del carrer Massalleres, s'hauria de fer a la del carrer La Pau. Però clar, la necròpolis de Can Massalleres eren uns 18 individus. Aquí en són bastants més. O sigui que la cosa es complica. I el que comentaves de lo que hi havia a l'entrada de l'església, doncs just el que és el carrer La Nord és el carrer que puja al castell, que és el carrer La Nord, quan vas al carrer La Pau, que abans es deia d'una altra manera aquest carrer, és on hi havia l'entrada de l'església romànica i a l'entrada de l'església és on els jurats es reunien
per fer govern, per fer el govern de la ciutat. Era el ple de l'Ajuntament, vaja. Sí, són els diferents jurisdiccions que es reuneixen de tant en tant per solucionar els problemes que poguessin tenir. O sigui que tenim el poder de les jurisdiccions, el lloc on es reuneixen, i el camí que va al castell. Amb escales. Sí, la carrera nord continues cap al castell i era l'antic camí, que per darrere de l'església es va documentar també aquest camí a l'excavació del 84. I quedava una miqueta a esquenes de la vida del poble, això és cert. Això és cert. Això ho podríem posar en dubte, que quedi a esquenes de la vida del poble. Jo crec que hi havia dos nuclis. Evidentment, la plaça del Mercadal és la plaça del barri del Reial, és el que controla, diguem, més la jurisdicció reial, i el que hi ha a l'entrada de l'església, que està orientada, com s'ha dit, al revés, i per tant s'entrava des de Ponent, no des de Llevant com en l'actualitat. Allà, com deia la Maria, hi ha la comunicació que accedeix al castell. Heu de pensar que, més o menys, al final del carrer Mistral d'ara, allà hi havia l'entrada al recinte del castell. Això ho tenim documentat sobre la cartografia contemporània del segle XVIII. Per tant, era la comunicació directa de la Lou amb el castell, que era la seva jurisdicció, passava per davant de l'església. Per tant, allà possiblement també hi hagués algun tipus de plaça pública que l'ocupava la Sagrera, evidentment per vinculació amb l'església, i també hi ha alguna nota d'en Carles Martí, però molt escadussera i que no es permet anar gaire més enllà, que es diu que a davant, a les cases de davant, el que abans es coneixia com Can Trencapinyes i l'escola de Lluís Castells, allà possiblement hi havia el call jueu. Això ho apunta en algun lloc, però no tenim documentació suficient com per atrevir-nos a dir que sigui cert. I, evidentment, quan parla de call jueu, per la documentació que sí que s'ha explotat, tant pel Carles Martí com ho va fer el doctor Codina, estaríem parlant d'algunes famílies aïllades de jueus, no estaríem parlant d'un nucli potent, perquè si no, amb tota la documentació que es conserva del segle XIV, sobretot, per força, hagués quedat algun element documental més. A sota del casal parroquial no s'ha excavat mai, no? No. D'allò aquell, no. De fet, també pel terra que baixa del teatre, quan es va fer les obres del casal parroquial, es va arrasar bona part de les superfícies susceptible de ser excavada. Del que podia ser l'antic cementiri. Hi ha un quadre de la segona meitat del segle XIX, que no el tenim nosaltres al museu, que es veu que el cementiri fins i tot estava en més alt que ara. O sigui, per tant, el nivell d'arrasament de terra pot ser tranquil·lament de 2 metres i mig per sota del nivell originari del segle XVIII o de començaments del segle XIX. Ja. I de l'església antiga, l'església romànica, no queda cap gravat, cap punt de res, cap document o no. Només el que es va trobar amb l'excavació és el que ens dona la pista d'on era, però no hi ha cap mena de gravat que puguem veure com podia ser, no? No, el que passa que les excavacions arqueològiques, el treball dels arqueòlegs sí que ens ha permès continuar el perímetre, seguir el perímetre. No, això sí que... També, per exemple, quan es va fer la reforma de la capçalera per encabir el retaule d'en Lluís Dalmau, etc. Això sí. De totes formes, jo encara em continuo barallant amb la documentació perquè he trobat 2 o 3 documents que me la situen orientada al revés, o sigui que encara estic intentant desxifrar què passa amb aquest canvi d'orientació. També tenim una última incògnita en aquest aspecte, és que no sabem massa bé què hi havia a tot l'espai nou que ocupa l'actual església. No sabem si es van comprar cases i van ser enderrocades, o si eren horts, o era la Sagrera, o hi podia haver fins i tot algun tros més del cementiri, però això no en tenim ni idea. D'això no hi ha cap document, de si es va comprar amb algú o de com no hi ha cap document de l'espai aquest, no? De moment, que jo conegui... No ho heu trobat, allò que... De fet, fins i tot és possible que hi hagi algun document que en Carles Martí va fer una mala interpretació perquè ell no sabia
el fet aquest de que l'Església estava girada. Sí, I en algun dels seus escrits doncs, pot donar peu a alguna petita confusió, perquè sí que ho va arribar a veure en vida, però ja havia publicat els articles i havia fet la seva feina divulgativa en el seu dia i això doncs, no va estar a temps doncs, de poder incloure. Però no només amb en Carles. Amb en Carles jo l'havia detectat i això ho ha interpretat malament, però en algun document, amb el document dels vitralls, jo crec del 1609, també hi ha problemes amb la distribució. Bueno, ja ho continuarem mirant, aviam què passa. Molt bé, molt bé. Bueno, gràcies a tots dos, Xavier, tu volies dir... Sí. M'escolta? Sí. No, hi ha coses que Carles ha explicat que jo tenia dubtes si s'havia fet alguna sumació del cost del Rafael de Casanovas, però ja ho has explicat. També estic d'acord que a vegades crec que no cal tocar certes coses, a no ser que tingui un valor arqueològic o al respecte. Sí que hi ha un element que tu has apuntat diverses vegades, Carles, que és la mitificació del personatge, no? O podríem dir la manipulació, també històrica o inclús política que s'ha fet del personatge. A mi hi ha una novel·la que tots coneixeu, no? Que és Victus, no? d'Albert Sánchez Pinyol, que quan vaig llegir com descrivia el Rafael de Casanova em vaig quedar... Crec recordar que el plantejava com un personatge molt egoista, molt sinistre, molt al contrari. Està clar que és una novel·la, està clar que és una ficció, però sé que, perquè m'ho va confirmar Albert Sánchez Pinyol, els drets cinematogràfics d'aquesta novel·la s'han venut i, per tant, no ens estranyem que d'aquí un temps o sigui una sèrie de Netflix o alguna cosa al respecte. Insisteixo, ja sé que és ficció basada en uns suposats fets històrics, però que clar, podem trobar que aquest personatge d'una banda o d'una altra, com tu deies, que inclús la informació de que havia mort encara en un llibre d'història avui surt, doncs això estigui passant, no? Quina és realment, si podem aproximar-se ja amb exactitud, quina va ser la implicació del Rafael de Casanovas en la defensa de l'11 de setembre de la ciutat de Barcelona? I sí que és veritat que va haver-hi com una doble vara de medir de l'escarni borbònic cap als militars i cap als civils. I si també aquest personatge després va treballar per una qüestió política a favor de la corona carlista o va treballar simplement per les llibertats i els drets de Catalunya. Això també és un tema que penso que se n'ha parlat molt, però no sabem exactament el què d'aquest personatge. Bé, això és molt complex d'explicar en pocs minuts, però bàsicament els tres temes que has apuntat sobre el tema literari. En Sánchez Pinyol l'únic que fa és apuntar-se a pràcticament copiar el que ja havia publicat uns anys abans l'Albert Bosch, amb la trilogia de novel·les sobre el 1714. El que passa és que l'Albert Bosch, com ho va fer molt lluny del tema del tricentenari, no va tenir la caixa de ressonància que sí que va tenir en Sánchez Pinyol amb Victus. De fet, l'obra de Victus ja es veu que ha passat. La segona part de Victus no ha passat a Sense pena ni glòria i hi havia una tercera part que em sembla que ni s'ha publicat encara. I, per tant, va saber aprofitar molt bé el moment del previ al tricentenari per forrar-se venent llibres i el que menys li importava, evidentment, era la qualitat dels personatges que hi surten, més d'en Martí Zubiria, que és el que utilitza de protagonista, que també el falseja completament. A més, diu unes barbaritats sobre personatges de tot nivell, no només sobre Casanova, que fan esfereir. Evidentment, no és ara una qüestió d'explicar i desmuntar la gran historicista de la novel·la. És a dir, l'únic que li falta al final és fer aterrar un omni al mig de Barcelona per acabar de decidir la batalla.
evidentment, com un autor literari de ficció pot posar el que li doni la gana, però si es ven com a novel·la històrica, entenc que s'ha de ser una mica més rigorós. Sobre la vessant de la participació del nivell de risc o de compromís d'en Casanova, penso que és absolutament indubtable. Primer, en Casanova li quedava només un fill. N'havia tingut 4. El primogènit havia mort el 1710 quan tenia uns 12 anys. El segon, Rafael, és l'únic que li va sobreviure, que ja s'ha esmentat que va morir el 1768, i 2 bessons, Pau i Teresa, que van morir al néixer i que possiblement són la causa de la mort de la mare, que la dona d'en Casanova va morir el 1704, als 8 anys de matrimoni. Doncs aquest únic fill, on estava l'11 de setembre de 1714? Estava lluitant a la fortalesa de Cardona. Amb 12 anys, d'alferes. Voleu més nivell de compromís que aquest? Però bé, ell tenia 54 anys, més o menys, en Casanova, perquè la data exacta de naixement no la coneixem. 54 anys d'aquella època no són 54 anys d'ara. 54 anys ja era una persona adulta, madura. Ell era un advocat, era un home de lletres. Tota la vida l'havia fet, diguem, assegut darrere un escritori. No era un militar preparat. Participa des del moment que és escollit conseller en cap, des d'abans ja ho havia fet, de fet tenia l'experiència del setge de 1706, que es va trobar abocat a ser pràcticament el conseller en cap de la ciutat quan ell només era el conseller tercer i havia entrat de rebot, però pel seu nivell intel·lectual es veu obligat a negociar i a entrevistar-se fins i tot amb l'arxiduc Carles en diverses ocasions, amb els ambaixadors de Portugal, amb l'ambaixador anglès, etc. És enviat el 1708 a rebre a la reina de l'emperador quan arriba per mar a Mataró. Això no envien a qualsevol. Per tant, vol dir que el 1706 havia tingut un paper més que destacat. I el 1713 ell és dels que aboga per la resistència. Quan el 30 de novembre del 13 és escollit conseller en cap, la ciutat ja està assetjada des del mes de juliol, completament bloquejada, i ha de tirar endavant tota la defensa de la ciutat, del proveïment, etc. I ho fa mà per mà amb Villarroel, amb el qual coincideixen amb tot. Fins i tot els primers dies de setembre, ja una setmana escassa de definir el setge amb resultat negatiu per la ciutat, hi ha un Consell de Guerra on es veu la possibilitat d'intentar negociar amb els borbònics una aturada de les hostilitats per fer una negociació amb la idea de guanyar temps perquè s'estava esperant un comboi que havia de venir des de Mallorca i s'estava esperant també algun canvi de posicionament dels britànics que es va produir, malauradament, quan ja Barcelona havia caigut. El dia 18 de setembre els anglesos canvien d'opinió perquè, clar, les notícies en aquella època no eren tan ràpides com ara i no sabien que Barcelona ja havia caigut. I en Casanova, el dia 11 de setembre, amb 54 anys, un advocat, agafa el penó de Santa Eulàlia, que és el que li correspon, i un sabre a l'altra mà i se'n va a primera línia de batalla. I rep un tret a una cuixa. El tret li va tocar la cuixa com li podia haver tocat el cap i deixar-lo allà en sec. Per tant, ell va fer tot el que se li podia demanar. No és de mèrit d'ell que sobrevisqués a la ferida. Podia haver mort perfectament com qualsevol altre, que no se li pot demanar res més. Però abans ja he comentat també tot el tema de la resistència jurídica, la defensa que va fer d'altres resistents, el seu posicionament en relació a l'allotjament de militars a Can Barraquer el 1725, la possible participació en la redacció d'aquest document, el record de l'Aliança i potser d'algun altre. Són coses que estan aquí obertes, però em sembla que qui vulgui dir una altra cosa està amb el seu dret, sobretot si ho fa des del camp de la història, i aporta proves o desmunta. Però el que és ridícul, primer, és voler contraposar Casanova amb Villarroel, perquè sempre van treballar junts, és a dir, que amb aquests acords de negociació amb l'enemic de l'inici del setembre del 14, tots dos estaven d'acord, i quan es produeix la votació, la perden, 26 vots a favor de mantenir la resistència i només 4 d'entablar negociacions, i dels 4 que estan a favor d'entablar negociacions, 2 són el propi Casanova i el general Villarroel, i altres 2. Per tant, la complicitat era absoluta. Es trobaven cada dia revisant les defenses, amb les parades militars, amb infinitat de reunions
de definir l'estratègia a seguir, etc. Després també, malauradament, perquè també és absurd, se l'ha intentat comparar amb la figura del general Moragas, l'heroi màrtir, però és que no té res a veure. En Moragas s'ho va buscar. Moragas estava confinat a la ciutat de Barcelona, en una espècie d'arrest domiciliari, va trencar l'arrest, el van enxampar per una delació i com a militar que era li van aplicar la justícia amb tota la potència. No van cometre cap arbitrarietat. Van aplicar la legislació de l'època que s'aplicava a militars. Ens agradi o no ens agradi, això és una altra història. Però ell es va arriscar. És com si s'hagués escapat d'un camp de concentració i l'haguessin enxampat amb la fuga. Doncs li haguessin pegat 2 trets i s'hagués acabat tot. I després que en Moragas va morir i en Casanova no, és un fet merament casual, fortuït, com en qualsevol guerra, que qualsevol que hi participen i que estan en primera línia poden caure. Per tant, podem fer totes les especulacions que vulguem, jo no tinc cap mena de problema, i si algun dia sortissin papers, però allò de dir papers, proves que realment ens desmuntessin el personatge, em podria saber més o menys greu, però evidentment no tindria cap mena de problema en difondre-ho. No tinc cap interès en salvar el personatge, perquè penso que se salva tot sol. I la importància ha sigut que al llarg d'aquests 100 anys, tot aquest recorregut iniciat de manera, ja diguem, efectiva per carreres l'any 1912, doncs i que jo vaig poder rematar al 1996. I que amb tot el rebombori al voltant del centenari no hagin aparegut nous elements, no hagin aparegut nous textos, em fa creure que almenys durant molts i molts anys, si no apareixen noves fonts documentals, que ja no sé quines poden ser, perquè la família, ja dic, l'arxiu familiar ja va aparèixer el 2010 i ratifica el que sabíem, difícilment sortiran. Les opinions són lliures, però les afirmacions s'han de poder demostrar. A mi, un dels personatges que m'ha sorprès d'aquest segle XVIII és el mossèn Albertí. Com es va poder embarcar... És veritat que l'església s'estava caient, però com es va poder embarcar amb la construcció de la nova església en plena època de crisi, posterior guerra i postguerra. O sigui, el segle XVIII no devia ser molt fàcil per poder tirar endavant aquesta construcció. I és un personatge que sempre m'ha sobtat per això, pel seu gust, perquè durant les excavacions arqueològiques vam trobar objectes relacionats amb la seva persona, de l'antiga... Ara no sortirà el nom. La rectoria. La rectoria. Objectes d'origen italià, o sigui, ceràmiques d'origen italià d'un gust refinat, i que estigués aquí a Sant Boi i que s'embarqués amb aquesta obra. No sé, sabeu alguna cosa més? Jo, reforçant una mica el que tu comentaves, dir que hi ha una peça artística al carrer que molta gent no s'hi ha fixat mai, que és quan aneu a l'església, mireu el dintell a la part de dalt de la porta, hi ha una inscripció llatina que diu que aquest temple va ser construït entre el 1710 i el 1738, em sembla que posa, en un moment de greus dificultats econòmiques a conseqüència de la guerra. Per tant, ell mateix era conscient i va explicitar o va fer explicitar aquest fet. I a més també, les obres comencen el 1710, en plena guerra, per tant, un moment que només ho justificaria el fet que realment l'Església, si no se li havia caigut ja, estava, que ja no s'aguantava de cap de les maneres, i després tot el període, com en qualsevol guerra, la postguerra, no només el 1714, fins al 1720-21, hi ha el conflicte de la guerra de la quàdruple aliança, amb els francesos que canvien de bàndol, i per tant hi ha la inestabilitat de tota postguerra. Per tant, haurien de passar 15-20 anys perquè la vila recuperés una mínima normalitat. Però és que, què era la vila de Sant Boi també en aquell moment? Eren escassament 1.000 habitants. Eren 200 famílies, per dir alguna cosa, o 225 famílies. I no totes pudientes, perquè Can Barraquer no deixava de ser una masia gran dintre del poble. Can Torrents era una masia gran dintre del poble. No eren cases senyorials enormes. Can Barraquer des de fora té molta presència, però no és una casa molt i molt gran.
I això doncs, ens ha comportat problemes a l'hora de muntar el museu que no té aquelles condicions que ens haguessin agradat realment per poder desenvolupar un projecte molt més ambiciós. En canvi, sí que tenia molts mòduls, perquè tenia la casa principal, l'hort al costat, tota la zona de Can Cavaler a davant, i després els Casanova, els Bosch Casanova, tenien infinitat de terres de Sant Boi. Eren el principal terratinent de la seva època. La principal família santboiana eren els Bosch Casanova. Per tant, doncs, com se'ls ha pogut muntar aquell monstre on caben no només les 1.000 persones que vivien a Sant Boi, sinó que caben 3 o 4.000 persones que haurien perfectament... És una incògnita, realment. A més, aquesta grandiositat, aquesta majestuositat, com a mínim d'impacte visual, perquè artísticament tampoc és que destaqui gaire, és la que fa que una mica més tard es comencés a parlar d'ella com la Catedral del Llobregat, que és un concepte que s'ha mantingut fins a dia d'avui i encara algun cop s'utilitza. I també, sobretot, la presència, perquè des de Barcelona, i ja conforme ens acostem cap a Sant Boi, des de molt lluny, doncs allò que veiem és el nostre típic perfil, el nostre skyline, doncs des de també ja fa poc més d'un segle reforçat amb l'ermita de Sant Ramon, però el que destaca doncs, és l'església, el Puig del Castell i Sant Ramon a darrere protegint-se les esquenes. No sé si la Vanessa pot ampliar alguna cosa al respecte o, si més no, la seva impressió sobre aquesta vessant. Ampliar no, jo només dic que tinc moltes ganes de fer alguna cosa amb aquest senyor, d'estudiar-lo, perquè jo crec que és un personatge, a més, que el seu rectorat és llarguíssim, està 57 anys a Sant Boi, llavors també jo crec que ell podia tenir una idea de fer una nova església, evidentment, el 1710, però acabar-la i fer i poder-la veure acabada, doncs Déu-n'hi-do. I després, el que comentaves de la postguerra, justament és just als anys 20 quan es comencen a poder fer reformes o millores a les esglésies. Jo no és que conegui molts exemples, però a Santa Maria del Pi passa el mateix, que jo aquesta església me la tinc bastant estudiada, i és justament als anys 20 quan es comença a poder pensar en fer les obres. Evidentment, al Pi, el 1714, cau una bomba i cau a sobre de l'Alta Major, i això sí que ho han de fer ràpidament, de seguida que acaba la guerra, però després, quan ja s'han de posar que si a fer una retaule nou, el retaule major, per exemple, que si a fer el retaule de Sant Pere, doncs això hem d'esperar als anys 20-30 per començar a veure el nou avillament o la nova decoració de totes aquestes esglésies que han patit el setge del 1714. I després això, que amb mossèn Albertí, tant de bo que aviat amb la Rulla puguem fer algun estudi. Bé, d'això només deixa'm dir una curiositat, ja que has parlat de l'església del Pi, que en Casanova era parroquial de l'església del Pi. Ell vivia al carrer dels Banys Nous, està senyalitzada la casa amb una placa des de fa uns anys, que està escassament a 50 metres o 70 metres de la porta principal de l'església del Pi. I a l'arxiu es conserven les llibretes de compliment pasqual de la família i això, sí. L'arxiu del Pi és meravellós, hi ha moltíssima documentació. Bé, ja és 8:45. Hi ha alguna pregunta ràpida? I si no, doncs hauríem de començar. Sí, només aportar una dada amb això que esteu comentant de que aquest període de penúries que va haver-hi després del 1714 fins més endavant. Per exemple, aquí a Sant Boi tenim un cas que és la Masia de Campalós, que quan es va fer la restauració, al terra es va trobar una inscripció amb la data de 1700 i al sostre es va trobar una inscripció amb la data de 1757. Això segurament és molt significatiu dels problemes que van existir a la societat de Catalunya durant aquell període, que per una masia, una simple masia, acabar-la de construir és el que es va trigar. Sí, de fet ja és molt comú, masies de Sant Boi com Can Julià i d'altres d'aquest estil, doncs també daten de la segona meitat del segle XVIII, justament això, un cop ja s'ha superat
procés abans d'arribar a un altre període de tèrbol, com va ser la primera meitat del 19, que també va ser d'una forta convulsió, però això ja és un altre tema, tot i que també té punts de contacte, i sobretot amb Can Barraquer, però ho deixem per una altra ocasió. Molt bé, doncs, si no hi ha més intervencions o comentaris, doncs moltes gràcies per haver assistit i us emplaço a la propera conversa, que serà sobre la muntanya del Montbaig, que ens parlaran sobre les mines d'aigua i les construccions de pedra seca, tant el Xavier Sánchez com el Josep Maria Cervelló. Doncs fins a la propera. Moltes gràcies a tots. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i gràcies als ponents especialment. I moltes gràcies i felicitats. Gràcies. Gràcies.